que havíem dit que posaríem una miqueta de pausa el dimarts. Tornem a tenir aquí a la Judit Cabrol. A mi em fa molta il·lusió tenir-la aquí, ara que torno a reprendre ja la rutina. Què tal, com estem? Bon dia. Bon dia. Jo he dit a l'inici que agafessin paper i boli. Ho he dit bé o no? Sí, porto el teu també. Oh, que bé, m'encanta. Avui venim... Molt bé, fent deures ja. Fent deures, sí. Escolta'm, explica'm una miqueta per on anirà aquesta secció d'avui. Sí. Perquè, clar, a mi em dius paper i boli, jo ja em deixo portar. Paper i boli, apunta. El guió aquí i endavant. Què és el que hem de fer? A casa també, que s'hi animin, com sempre diem, preparats. Sí, preparats. Avui us porto unes propostes que tenen a veure amb generar espai i amplitud a la nostra vida. Val. Jo he comentat abans una mica treballar, el que seria eines per treballar espai extern i intern. Exacte. Es tractaria de generar espai. Generar espai. Exacte. Generar espai tant fora, amb coses amb les que carreguem de vegades innecessàriament, i generar espai intern que té més a veure amb pensaments del tipus, pensaments parasitaris, d'aquests que són anar-li donant voltes a moltes coses sense treure, diguéssim, res beneficiós. I per això farem servir el paper i el bolígraf per fer llistes. Avui farem llistes. Molt bé, endavant. Ens enfoquem en l'espai extern, que té a veure amb totes aquelles coses, per exemple, que tenim a casa. Parlem per això de coses materials? Coses materials. Molt bé. En aquest cas, coses materials amb les que hem anat omplint l'espai de casa i coses que avui dia són innecessàries, són inútils, o ens mantenen d'alguna manera enganxades en un període concret del passat, que això també passa, i que per nostàlgia conservem allò. Sí, quantes vegades ho hem fet això. Ho hem fet moltes vegades. De fet, ara em passen pel cap, allò, objectes que tinc per casa. Segur, això és el que hauràs d'apuntar ara. La qüestió és que de vegades aquesta acumulació d'objectes respon com una mena d'inèrcia inconscient a sentir-nos acompanyades de la presència d'objectes per allunyar-nos de la sensació de solitud. Llavors, clar, quan més tinc, quan més coses hi ha al meu voltant, menys sensació de buit tinc, perquè de vegades escapo del buit perquè la idea de buit, de buidor, em connecta amb quelcom que pot ser desagradable. En primera instància. Com a solitud, no? Vull dir, buidor, igual podríem, no? Solitud, clar, és com estar relacionant aquells objectes amb èpoques o amb persones, no? Sí. Clar, això et produeix records, vull dir, ho dic com a experiència personal del per què, no? La justificació del per què tindria aquells elements per allà cada. Clar, i ho fem i està bé, però estic segura que ara, amb l'exercici que us proposo, que és agafar el full i a la pàgina del davant i fem una llista de 10 coses, val? A casa mireu al voltant i comenceu a detectar aquelles 10 coses que formaran part d'aquesta llista i que són coses que avui dia ja no fas servir. Ja no fas servir, que d'alguna manera et disposes a liquidar, a deixar anar, a deixar que ja no formin part de la teva vida, per generar aquest espai que és necessari, per no sentir-nos sobrecarregades o sobresaturades. Aquesta és la intenció de la proposta. Llavors, nosaltres que no estem a casa, doncs igual com tu has dit ara, segurament que traslladant-nos mentalment a casa nostra ja podríem començar a escriure algun d'aquests objectes que avui dia ja hauríem de deixar anar. Pel que sigui, que sentim que hauríem de deixar anar, que ja han viscut prou temps amb nosaltres i ara han de marxar. Però com hi arribo jo a sentir que aquell objecte potser ja és el moment de desfer-me'n? Perquè, clar, tenim aquest dubte, no? Ostres, no me'n vull desfer perquè... Exacte, hi ha un sentiment d'afecció, d'això, d'estar enganxades a determinats objectes, que moltes vegades una miqueta aquest estar enganxat a aquest objecte ens impedeix que entrin altres coses noves i fresques a la nostra vida, o que simplement es generi un espai buit. Llavors, per fer aquest exercici, el que us recomano és que no penseu massa i us deixeu portar per la intuïció. Observa al teu voltant a casa i digues això, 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 apunta-ho.
no li donguis masses voltes. És el primer pas de la llista. Sí, però en el moment en què tu, per exemple, tens aquests objectes enumerats a la llista i comences a capficar-te a dir, oi, aquest potser no, ja... Aquí és on dic que deixa't guiar per aquest instint primari, aquella saviesa que d'alguna manera et diu en primer moment, fora. Un cop tens la llista d'aquestes 10 coses, respires profundament, te les tornes a mirar, llegeixes allò que has escrit a la llista i comences a buscar connexions entre aquests objectes i potser alguns d'ells formen part d'un mateix període de la teva vida o si remeten a una mateixa persona o alguna antiga afició que hagis tingut i que ara ja no tens. I anem a fer una cosa, ens deixem portar per l'impuls i per la intuïció en fer la llista i després, quan la revisem, ens permetem salvar 2. Això m'agrada. Ens permetem salvar-ne 2. Són 10 objectes o és il·limitada la llista i d'aquestes... Diguéssim, està bé... Ara no sé si en recordaria 10, Segur que sí. Bueno, clar, igual segur. Si tu anessis temps... Sí, si fos a casa segurament seria més senzill, però ara si hagués de començar a pensar en totes les habitacions i tot el que hi ha, potser és complicat. N'hi hauria... Jo crec que si fessis l'exercici, ara perquè no tenim temps aquí, però allò de pensar, a mi ja se me n'acuden uns quants. Llavors revisaríem, buscaríem aquestes connexions... I tindríem marge de 2 objectes i ens deixaríem aquest marge de 2. Hem de marcar-nos també una miqueta aquests límits, perquè si no, si ho deixéssim obert, tornaríem a caure en la tentació de no alliberar-los, perquè pot més de vegades aquesta inèrcia de mantenir, i clar, cada cop acumulo més i més, fins que arriba un moment que és que no tinc espai per respirar. La meva casa no respira. Si està atapeïda de coses. Sobrecarregada, d'elements. Exacte. Llavors, són 10, és que segur que trobareu 10. I igual no en salveu ni 2 d'aquells 10. I amb aquests que t'has decidit a deixar anar, doncs tens moltes opcions. Regala'ls, que tinguin una segona vida. Ven-los. Avui dia hi ha moltes plataformes de venda de segona mà. I tant. O els que estiguin ja molt fets malbé, doncs els llences. I observa quina sensació deixa en tu haver-te alliberat d'aquests objectes i adonar-te'n, perquè després moltes vegades allò ens costa desprendre'ns i un cop ens hem després ens adonem que en el fons podem viure tranquil·lament sense aquests objectes. I encara més, que ens sentim fins i tot una mica alleugerides, de dir, ai, he sigut capaç de desenganxar-me d'això. Hem parlat ara d'objectes materials, objectes externs. Si ho haguéssim de fer... Tenim temps, crec que tenim temps, per parlar, hem dit, de la part interna, no? Fer aquest espai. Com es treballa això? Fer aquest espai intern. Aquest espai intern es genera si li donem una mica de descans a la nostra ment. I això ho podríem fer girant el full, faríem una nova llista i en aquesta llista el que faríem seria anar concretant moments del dia a dia, situacions molt quotidianes en les que no és imprescindible pensar en res en concret, en les que no és imprescindible, o sigui, no hem de fer cap esforç mental. Nosaltres estant aquí, diguéssim, necessitem estar concentrades perquè estem parlant, perquè estem oferint un producte als nostres espectadors, però hi ha moltes situacions en el dia a dia, com per exemple, no sé, Georgina, quina se t'acut? Estar a l'espera, en una sala d'espera del metge. Per exemple, sí. Estàs esperant, o si vas caminant a la feina. Són intervals de temps, no?, que no tenen per què ser ocupats en pensaments, sinó que podrien ser perfectament espais en els que deixar la ment descansar i nosaltres, per exemple, centrar-nos en la respiració, com hem fet de vegades aquí en aquesta secció. Es tracta de deixar la ment descansar una estona i desintoxicar-la d'alguna manera de pensaments parasitaris, de pensaments estressants, de pensaments que ens desvinculen del moment present, perquè estic pensant en què
he estat fent o què m'ha passat i què faré o què vull, cap on vull anar. I em desvinculo del moment present. Quan estem en el moment present, no sé, quan vas en transport públic, quan viatges en autobús, en tren, aquells moments, o quan estem a la cua del supermercat, que estem esperant, són minuts que una de dos, o els omplim mirant el mòbil i sobresaturant-nos un altre cop d'estímuls, mira què ha posat aquest, mira tal, jo també, o pensant en les nostres coses, que són les nostres coses, però sovint en el que anem donant voltes és al voltant de coses que ens preocupen, que ens molesten, que ens incomoden, és cap allà cap on dirigim la nostra ment també, perquè si estem a la cua del súper pensant, oi, que bé que estic, que feliç em sento, doncs escolta, mantenim-nos així, però normalment és com s'activa tot un soroll mental, llavors és detectar aquestes també 10 situacions quotidianes en les que podries estar sense pensar en res i en aquelles situacions posem el focus en la respiració, desintoxicant. Per tant, per exemple, ara deies, de canvi a la feina, són 10-15 minuts caminant, centrar-nos en la respiració. Sí. Mirar de controlar-la, i en aquest cas ja tens el cap focalitzat en el que seria inspirar, expirar. Quan la ment s'enfoca, això m'agrada. Clar, i ja ho hem vist aquí també, Georgina, quan la ment s'enfoca en una sola cosa, entra en una mena d'estat meditatiu, que l'allibera de tot el rum-rum incessant, intern, de totes les veuetes, hauries d'estar fent això, és que no sóc capaç de tal, és que... Ens anem alliberant d'aquestes veuetes i la nostra ment descansa. I cada cop en aquests minuts de descans, per això és important que aquestes pràctiques les anem fent regularment, la nostra ment va guanyant quedat, va guanyant serenor. I llavors podrem acabar aprofitant aquests espais de descans. Un cop la ment ja està una mica desintoxicada, podem aprofitar aquests espais per fer-nos preguntes, establir un espai de conversa interior on preguntar-nos coses com em sento, com estic, què necessito avui dia. I amb la ment més clara i descontaminada, les respostes també arribaran d'una manera més serena, des d'aquesta pròpia saviesa interior. Per això serveix també generar aquest espai, és anar-nos preparant per poder tenir aquest diàleg amb nosaltres mateixes des de la tranquil·litat i prendre decisions des d'aquesta tranquil·litat. Molt bé, és tot un repte, això. Tot un repte, i tant, sí. A casa, ja ho sabeu, paper, bolígraf, a més, mira, t'estan posant aquí les teves dades de contacte per si volen conèixer més, saber-ne més, doncs cada un dels exercicis que anem treballant aquí al programa, ampliar-ho més i de forma personalitzada amb tu, Judit, i ja ho sabem, doncs ara llista, parlàvem d'elements externs, això serà tot un repte per mi, que em sembla que sí que el faré, i també interns, doncs a poc treballar-ho, i mirar, doncs, a veure, de controlar aquesta respiració en els moments i no agafar tant el mòbil, el telèfon mòbil. El mòbil ens va omplint, omplint també d'estímuls. Inputs tota l'estona. Sí, fer una miqueta de pausa, I tant, la pausa que hem fet avui aquí amb Judit. Escolta'm, t'agraeixo, com sempre, que passis per al D de tot, que m'agrada perquè avui ens han posat aquesta música així, ja per acabar, ben tranquil. Acompanya, gràcies. I ens veiem ben aviat, com sempre. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i res, que vagi molt bé la setmana. Gràcies, Georgina, igualment. Marxem, però tornem, com sempre, ja dimecres de 12 a 1 aquí al Té de Tot, a Televisió de Girona. Que vagi molt bé.